Vox Balears continua denunciant la discriminació que s'ofereixen al Consell de Mallorca a causa de les designacions dels despatxos a la institució mallorquina. Així ho ha explicat Pedro Bastard, portaveu de Vox al Consell de Mallorca, acompanyat per la direcció del seu partit, els quals han pogut veure in situ la situació en la qual els seus companys han de fer feina al Consell de Mallorca. A més, volen deixar clar que Vox no demana res que no tinguin altres grups en la mateixa representació. La dependència d'aquí pues, ni compleixen res, vull dir, just en segon llum és un llum que m'haurem de treure d'ull damunt. Els mobles són tercermundistes, diuen que duran mobles, però ja han passat 4 mesos i encara estem igual, i a més, aquí ens trobem amb unes dependències que amb una escala que no compleix normativa ni l'ha complida mai. Tenim dues persones, que és la consellera, que és la junta portaveu, que està amb estat, i la secretària primera, que té una minoria de més d'un 40%. A més, ara està operada de cadera i és impossible que puguin haver aquestes dependències. Una proposta feta a posta per anar en compte de nosaltres, ja que la presidenta és la primera que sempre va dir que estaria a favor de tots els ciutadans de Mallorca. 30.000 ciutadans de Mallorca no els escolta. Segons s'han comentat, el despatx que se'ls hi ha assignat era l'antic vestuari de majordomia i asseguren que no compleixen les condicions mínimes per treballar de forma digna. Així, anuncien estudiar possibles vies legals per millorar aquesta situació. Hay que recordar que estamos ya casi medio año en estas condiciones, porque esto no es otra cosa que un trastero. Es imposible que 5 personas puedan aquí trabajar. Todo esto incumple toda la normativa de accesibilidad, de higiene, el propio reglamento del Consejo. Vamos a estudiar todas las vías legales a nuestro alcance para simplemente tener lo que nos corresponde. Ya nos podrán poner en los trasteros, ya nos podrán poner en lugares sin luz, ya nos podrán poner donde quieran. Por mucho que nos intenten arrinconar, vamos a dar voz a esos ciudadanos. No nos podrán callar, nos podrán intentar esconder, pero no nos podrán callar.